a ficar en dubte les coses a través d'una disciplina que és molt genèrica i molt abstracta, que és l'arquitectura. Arquitectura política, arquitectura social, arquitectura formal, arquitectura cultural, i intento que aquestes esferes no estiguin molt separades una de les altres. Quan jo proposo la pedagogia del dubte, el moment arquitectònic del dubte, d'intentar ficar les coses en qüestió, sempre és en relació a una societat molt específica. És a dir, el dubte va al costat d'una anàlisi crític de la societat actual. Els arquitectes tenim la gran facilitat de robar a les altres disciplines. Jo diria que els arquitectes no són molt profuns, perquè quan som capaços d'anar en busca de la filosofia, o anar en busca de l'enginyeria, o anar en busca de les arts, ho fem d'una manera quasi superficial, diria jo, perquè ens agraden certs aspectes, en una visió molt precisa, perquè està en relació amb moltíssimes altres coses. I l'arquitectura és això, ser capaç de relacionar, és un món relacional on ets capaç de ficar moltes coses en joc. I moltes vegades jo comparo una paella, no? És a dir, l'arquitectura té un element en comú, que és l'arròs, que és aquest pensament, que és aquest ingredient, que cada arquitecte té el seu propi, i després va ficant totes aquelles coses que hi ha al mercat social, al mercat cultural, al mercat polític, al mercat econòmic, i que tot depèn i que tot està relacionat, i que al final hi has de ficar un bon foc i molt d'amor. Aquesta voluntat d'anar més enllà de l'efecte immediat de la materialització d'un edifici, que és en busca de la, no senzillament la evolució cultural o la evolució social, sinó a vegades, jo crec que avui en dia és molt necessari, en busca d'una revolució. L'arquitecte té aquesta responsabilitat, crec jo, de revolució en molts moments. Diria que seria l'utopianitzador. I l'utopia no és aquest món ideal que està a fora, que té una ideologia estructurada des d'un manifest. Per a mi, utopia, i sempre amb aquesta dicotomia de què és ideologia i què és utopia, per a mi l'utopia sempre fica en dubte allò ideològic. M'interessa l'arquitecte que és capaç de ser el suficientment valent, de construir aquest moment de dubte i de materialitzar-lo. I aquest moment de dubte no té res a veure amb comunicar, no té res a veure amb fer icones, no té res a veure amb metàfores fàcils, no té res a veure amb facilitar les ideologies imperants. Aquest arquitecte, és a dir, ha de ser capaç i ha de ser conscient d'afrontar-se a una societat que demana icones o símbols, a una societat que necessita trobar una ressonància, una certa connexió a la ideologia imperant i a aquelles coses que sap relacionar-se. Ha de ser capaç de trobar els seus moments de resistència i d'alteritat. L'arquitecte al fi al cap ha de representar. Representació comença des d'un dibuix, a un text, a un edifici, a una ciutat. I com traduir aquestes coses en construccions reals? És un exercici molt complex. I per això l'utopia, no? Que és aquesta cosa que mai, de fet, ha passat, no? M'ajuda a construir aquest arquitecte que encara no està allí. Crec que tenim una arquitectura molt semblant al subjecte, perquè crec que hi ha una continuïtat. I és una arquitectura que és molt banal en superfície, que és capaç de ser absorbida per un capitalisme imperant que ja no es veu, és a dir, que està tan amagat que quasi al capitalisme d'avui en dia li diem cultura contemporània. I crec que l'arquitectura té la possibilitat, per la proximitat que té al subjecte, de reconstruir el subjecte. No és que ens hem d'inventar un nou subjecte i hem de construir una arquitectura, sinó que una nova arquitectura serà capaç de crear un nou subjecte. I crec que és necessari.